Nosaltres som un grup ampli que està format tant per personal mèdic com també investigadors bàsics de laboratori, i aquí també s'inclou estudiants que estan fent la tesi doctoral i tècnics de laboratori. I estem enfocats en diferents malalties. Les malalties causades per al virus de les hepatitis, no només l'hepatitis C, que és la més coneguda i la que ja té tractament, sinó també treballem molt en hepatitis B i delta, que són malalties potser menys prevalents però que no tenen una cura a dia d'avui i que donen molta càrrega al sistema sanitari per la morbimortalitat que produeixen. I també és un grup que treballem amb les malalties autoimmunes i colestàsiques del fetge. També estem enfocats en malalties genètiques com la malaltia de Wilson, i també des de fa pocs anys treballem en les malalties causades per fàrmacs, la hepatotoxicitat per fàrmacs o DILI, que cada vegada és també més freqüent perquè hi ha un ús augmentat de fàrmacs a nivell d'altres malalties hemato-oncològiques, per exemple. En el camp de les hepatitis causades per virus i de les hepatitis autoimmunes i colestàsiques tenim una línia de recerca enfocada a entendre millor la resposta del sistema immune, i aquí l'analitzem tant a sang perifèrica com en el fetge, perquè aquestes malalties tenen més rellevància, és l'òrgan que està més afectat, i per entendre bé la fisiopatologia d'aquestes malalties. I d'aquesta manera també intentar trobar biomarcadors que ens ajudessin a entendre millor per què alguns pacients responen o no a alguns tractaments, i també biomarcadors que es puguin fer servir a la pràctica clínica habitual per fer una medicina una mica més personalitzada. I com aquestes malalties no tenen cura avui en dia, doncs també ens interessa molt poder trobar dianes terapèutiques que puguin ser com les dianes per desenvolupar nous fàrmacs per a aquestes malalties.